Crec profundament que el tercer sector mereix la mateixa exigència i rigor que qualsevol altra organització, precisament perquè la seva missió és massa important i cal fer-ho bé. Vivim en un entorn altament regulat i complex en el que les entitats socials no en poden quedar al marge. Professionalitzar estructures, reforçar la transparència i crear un model de governança sòlid no és perdre l'ànima, és precisament protegir-la, és garantir que el propòsit social pel qual van ser creades pot perdurar en el temps. I en aquest sentit, jo crec que Spacim m'ho ha confirmat. Es pot transformar en una organització mantenint intacta aquella proximitat i aquella calidesa humana que la fa única. Per mi ha estat tot un privilegi poder aportar ni que sigui un granet de sorra en aquest projecte i crec que ho esteu fent molt bé i que heu de continuar així. Vull començar felicitant tota la gent d'Spacim per tota la feina que esteu fent cada dia i per tota l'atenció que feu a persones que ho necessiten, no? Des de la vostra entitat. Crec que el futur que hi ha per treballar per una millor inclusió social de tothom i per tenir una societat que sigui més justa té la clau en la col·laboració entre les iniciatives privades, les entitats que esteu en el territori i també les pròpies administracions, i aquesta col·laboració es basa en treballar conjuntament i en afegir-nos a objectius que siguin comuns. Nosaltres el que valorem per treballar conjuntament amb entitats com vosaltres és la primera, que hi hagi un grau de professionalitat a les mateixes entitats. És necessari, per atendre situacions que moltes vegades són molt límit, és necessari atendre sempre molt bé, i això només es pot fer des de la professionalitat, però també des de la predisposició personal, perquè quan es tracta de temes socials es necessita posar el millor de cadascú, no? I crec que això des d'Spacim ho feu de manera especial i ho feu en els diferents projectes que teniu. Per tant, només volia felicitar-vos per la feina que feu i desitjar que això pugui seguir sent durant molt de temps. Una cordial salutació als amics i amigues d'Spacim, amb la voluntat de que tingueu aquesta capacitat de fer evolucionar la vostra identitat, els vostres valors, que no canvien, sinó que evolucionen per poder tenir més impacte. A vegades em pregunten què és la professionalització de les ONGs. Molta gent pensa que aquesta professionalització té a veure amb la captació de fons, amb la tecnologia, amb la gestió. I per mi la professionalització sobretot és tenir una organització que és capaç d'abordar la seva missió amb molt impacte social, amb el context amb el qual està treballant i amb la capacitat també de generar totes aquestes necessitats de recursos, d'actius, de persones, de tecnologia per poder tenir més impacte en el futur. Doncs que vagi molt bé la vostra evolució, que la vostra professionalització sigui sempre fent evolucionar la vostra causa i des de la passió per la causa i per les persones amb les quals col·laboreu. Hola, soc el doctor Ventura Clotet i vull aprofitar aquest vídeo per ajudar a difondre la necessitat que hi ha que des de tots els punts de la societat es doni suport a les entitats que treballen amb persones amb discapacitat i que també donen suport a totes les famílies que són molt importants per elles, però que a la vegada necessiten aquest suport des d'institucions com és Spacim. Aleshores, jo crec que és una feina increïble la que fan, d'una projecció social i d'un benefici global molt important, i que haurien d'haver-hi més institucions i sobretot donar molts ajuts a les que ja existeixen, perquè ja tenen tot el recorregut i tota l'expertesa, i el que necessiten és que se'ls ajudi encara molt més per poder fer molta més feina. Felicitats per tot el que heu fet fins ara i tant de bo que trobem la manera de que molts grups, moltes persones, moltes entitats us ajudin més.
Hola, soc Albert Carbonell, president d'ECOM. ECOM treballem per enfortir el model associatiu de la discapacitat a través de la defensa dels drets i de la implicació de les pròpies persones amb discapacitat. Avui en dia ja no val només mantenir el compromís de sempre, sinó que a més les entitats han de tindre una professionalització per entomar els reptes del present i sobretot els del futur. Treballant no només amb una mirada de la pròpia organització, sinó una mirada oberta i molt més col·lectiva. Per això ens alegra que entitats com Espacim s'incorporin a ECOM perquè defensen aquests valors per una gran trajectòria, per una gran gestió i sobretot per voler continuar treballant cap a aquest camí. Sumant esforços construirem un moviment associatiu més fort, més implicat i on puguem seguir defensant els drets de les persones amb discapacitat, tots junts. Per tant, benvinguts a ECOM. Les entitats sou una peça clau del nostre estat del benestar. El compromís, la il·lusió i la solidaritat que porteu fan que la nostra societat sigui una mica més justa i inclusiva. Alhora, aporteu professionalitat i experiència i això us porta a tenir una feina de gran qualitat. És necessari que les entitats us professionalitzeu i creixeu, que pugueu estar en condicions de fer front als reptes que tenim, sense perdre per això la vostra essència i els vostres valors. No dubteu que la Generalitat estarem amb vosaltres per ajudar-vos en aquest camí. Compartim les necessitats, compartim els reptes i compartim les solucions. Bona feina. Hola, vull saludar a l'equip d'Espacim, també a les famílies que conformeu aquesta gran família que és Espacim, i em fa especial il·lusió perquè de fet és una de les entitats amb les que l'Ajuntament de Barcelona i jo especialment com a regidora de persones amb discapacitat i treballem de manera plegats per poder construir una ciutat que ha de ser més inclusiva, més accessible i també de les persones amb discapacitat intel·lectual, generar projectes de vida autònom que permetin precisament a les persones tenir una vida plena. I aquest és el projecte d'Espacim pel qual va néixer, un projecte que cuida i que té ganes de cuidar i que avui, al segle XXI, es transforma per poder donar una visió molt més integral del que vol dir l'accessibilitat i la inclusivitat. I per tant, estendre-us la mà per poder continuar construint aquesta ciutat que a tots ens agrada i que també necessitem per a les persones amb discapacitat intel·lectual, una ciutat que no deixa ningú enrere, una ciutat com Barcelona que vol ser més inclusiva i més accessible. Moltes gràcies. Hola, soc Jordi Pèlec, responsable de projectes de la Fundació Privada Can Gelabert. A Can Gelabert, quan busquem col·laborar amb entitats, busquem, evidentment, projectes interessants, però sobretot persones i una manera de treballar que ens doni confiança. A Espacim vam trobar tot això. És una entitat amb una llarga trajectòria, amb valors comunitaris i que proporciona oportunitats a les persones des d'un punt de vista molt humà de la inclusió. A més, últimament hem viscut colze amb colze el seu procés de transformació cap a una entitat amb encara una millor gestió i més professionalització, sense perdre la seva essència ni tots aquests valors. És per això que estem molt satisfets del camí al seu costat i esperem seguir així, molt orgullosos. Moltes gràcies per la feina feta i per molts anys. One Degrees Consulting forma part de la xarxa de consultoria universitària més gran del món, on mitjançant equips d'estudiants intentem portar projectes amb entitats que considerem que tenen un impacte positiu per la societat. Per nosaltres Espacim era com aquest match perfecte, ja que proposaven una trajectòria admirable en quant a l'acompanyament de persones amb discapacitats intel·lectuals i en aquest suport. A més, proposava un equip molt humà on sentien que escoltaven a les veus joves, on les nostres propostes eren molt ben rebudes i a més, on mitjançant aquesta missió tan positiva hi havia també algunes causes o alguns reptes que volíem afrontar. Llavors pensàvem que era aquest match perfecte per aprendre tots plegats i per nosaltres realment ha sigut un aprenentatge molt positiu que va molt més enllà de les aules, sinó també a nivell personal. Estem tot l'equip molt satisfet d'haver pogut portar a terme aquest projecte i és un dels que més ens omple a nivell de tota l'associació, perquè creiem que l'impacte que hem pogut generar i la missió que proposen ells és realment molt positiva.
El que més m'emporto d'Espacim és la manera en com mantenen l'acompanyament. No ho fan des d'una mirada assistencialista, sinó que fan la tasca educativa a base de vincles de confiança, respecte i proximitat. Això fa que la relació humana sigui l'eina principal per poder acompanyar les persones. Com a persona que ha estat de pràctiques, he vist de prop un projecte que proporciona oportunitats reals a persones que no parteixen del mateix punt. I aquest és un dels fets que m'ha motivat a seguir vinculada a Espacim després de les pràctiques. Hola a tots, soc la Laura Guerra, directora de la Fundació Guardiola Sala, i primerament volia donar les gràcies a l'equip d'Espacim, que són una meravella. I nosaltres com a fundació vam començar a treballar amb ells des del 2022. Vam començar col·laborant a la Milla de Sarrià, aquesta cursa meravellosa que organitzen cada any per donar visibilitat al seu projecte. I la veritat és que és un dia preciós, on cada any hem vist que la participació és cada vegada més alta, i nosaltres estem molt contents d'estar en aquest projecte. Llavors vam començar amb aquesta cursa i més endavant ens va presentar el projecte de la Pussa, que és un dels pisos tutelats que té Espacim per nens que depenen de la dgaia i que malauradament no tenen familiars que es puguin fer càrrec d'ells i per tant han de viure amb cuidadors en aquests pisos que Espacim com a organització els treballa fantàsticament. I res, vam començar amb aquest projecte per intentar tenir fons per tenir una nova pussa perquè els desnonaven del seu pis anterior. I va ser un procés molt dur, però també molt enriquidor, i veure la gran feina que fan com a organització. Res, des d'aquí tot el suport a Espacim, i volem seguir aquest camí amb ells i intentar que cada vegada aquests projectes puguin tenir més suport i aconseguir també més finançament. Així que una abraçada molt gran a tot l'equip i fins aviat. Des de Closa Seguros volem enviar una abraçada molt especial a Espacim, una entitat amb la qual tenim la sort de col·laborar des de fa molts anys, molts, poder més de 10. Us volem felicitar per l'enorme evolució i professionalització que heu tingut en els darrers anys. És admirable veure com heu crescut, mantenint sempre intacte allò que us fa més essencials, que és el compromís, la sensibilitat, la vocació de servei, especialment cap a aquelles persones a les que acompanyeu i a les seves famílies. Gràcies per la feina tan important i necessària que feu cada dia. Per a nosaltres és un orgull poder estar al vostre costat, esperem estar durant molts anys més, i res, donar-vos l'enhorabona de tot cor de part de tot l'equip de Closa Seguros i de la Fundació Closa Seguros. Gràcies.